Anem a entrevistar a José Francisco García Boscà, més conegut en el món de la pilota com a El Moro, expilotari professional de la localitat d'Alcántera de Xúquer. Jugava a la modalitat de raspall en la posició de mitger. Actualment és entrenador de les escoles de tecnificació, del CESPIVA, de l'escola que porta el seu nom, a Alcántera, i forma part de Pilota a l'Escola. Com a professional va aconseguir ser campió de la Lliga Professional de Raspall del 1994, 1996, 1999 i 2005, subcampió d'esta mateixa competició en 2013, 2015 i 2016. Va ser subcampió de l'individual professional de raspall l'any 2000, seguint el primer mitger en raspall en aplegar a una final. També va ser campió de l'autonòmic de clubs en carrer de 2008, 2009, 2010 i 2011 i campió de l'autonòmic en trinquer 2010 i subcampió en 2008 i 2009. Això de darrere, punxa. Sentar tranquil·lament Sí, sí. tota la que la vulguin, però clar, l'afició d'ací està acostumbrada a ir i una partida així en el Pelayo. Sols. És duríssim el raspall. Trau. Fonamental perquè també és igual. Moro, quan i per què vas començar a jugar a pilota? Bé, jo soc d'Alcántera, com la Ribera Alta, i res, quan jo era menut, tots els xiquets jugaven a pilota perquè no hi ha altre esport. I van començar a jugar en el carrer, sempre en el carrer, perquè no hi havia trinquet, i tots els xiquets jugaven, com t'he dit abans. I jo vaig continuar, així com alguns no continuaven, jo vaig continuar, i vaig continuar agarrant-me i jugant en el carrer fins que vaig anar al trinquet. D'on ve el teu nom deportiu, Moro? Bé, de menut em diuen tots el Moro. La veritat és que m'agrada, no és una cosa que no m'agrada, perquè li diuen al meu pare també. Al meu pare li diuen el Moro perquè era molt moreno i això. I després, pues, a mi el Moret. I el nom esportiu em van dir, quan vaig començar, què vols que fiquem? Però clar, anaven molts Joses i pagamunt i pagavall i cap, el Moro. I la veritat és que ara mateix em diuen José i no em gire, i em diuen Moro i sé que m'ho diuen tots. És un nom que m'agrada. Quin és el moment com a professional que més t'ha emocionat o més recordes? Bé, mira, és curiós, però va ser una partida que vaig perdre, en aquest cas. La veritat és que jo he tingut molta sort de guanyar el meu trofeu, que ha estat en l'elit de raspall, i una temporada que jo me trobava molt bé, jo jugo de mitger, i els individuals sempre juguen els que juguen de res. Per què? Perquè la manera de pegar-li, el treure i el rebot els fa net. Nosaltres els mitgers juguem davant i no fem aquesta classe de pegades. I em vaig atrevir a jugar d'individual i la veritat és que vaig arribar a la final, vaig tenir sort d'arribar a la final. En la final no vaig poder fer res perquè vaig jugar contra Waldo, que era un monstru. Però bé, recordo aquest campionat i aquesta final com un èxit. Quin és el secret de la teva llarga trajectòria? Bé, secret no n'hi ha cap, entrenar. Jo he sigut una persona que m'ha entrenat molt. La veritat és que també he tingut molta sort perquè no he tingut cap lesió greu. Això en el món de la pilota també és molt important. Nosaltres el que més gastem és el braç i l'esquena i jo, per sort, no he tingut cap lesió greu. Hi ha molts companys meus que s'han quedat del camí i la veritat és que jo en aquest aspecte he tingut sort. L'únic que m'ha lesionat un poc, és trist perquè vaig jugar a raspall i competia contra terra, però lesions greus no ha tingut. I això és un factor molt important per allargar la teva carrera. Però entrenar sempre que es puga i ja està. Difícil. Bé, a veure, el rival molt difícil ha sigut el millor. Waldo Oliva ha sigut el millor durant 20 anys i jo, tu diràs, però tinc mala sort perquè he tingut que jugar sempre contra ell. La veritat és que jo, contra que estava dalt del tot, no tenia molta probabilitat de jugar junts. Però la veritat és que també he disfrutat perquè era un jugador molt complet, era un monstru, i la veritat és que jo també m'he ensenyat moltes coses jugant contra ell. No m'ha guanyat sempre, però que jo també l'he guanyat a ell, que de pegadell també s'ensenya. Però aquest jugador ha sigut el més complet, el millor per a mi, de tots jugant a raspall.
i jo he tingut la sort d'estar en la mateixa època que ell. Tenies algun ritual abans de jugar les partides? Bé, jo crec que tots els partits tinguem les nostres manies i les nostres martingales. Jo, com tots, tenia els meus. Per exemple, no canviava més didals fins que perdia una partida, val? Inclús les sabatilles. Val? Les sabatilles, mentre jo anava guanyant, no me les canviava mai. I coses així, pues, seguir. També, això sempre ho fas quan t'ixen les ratxes bones, val? Al igual que enrotllar-te el mateix lloc, on anem al vestidor, en el trinquet, enrotllar-te el mateix lloc, esperar-te que se'n vaig a dir per ficar-te tu. Hi ha coses que tots els esportistes tenen. Quin és el trinquet que més t'agrada i per què? Bé, abans, quan jo estava a l'elit, el trinquet de Gandia era el més representatiu de la Comunitat Valenciana. La veritat és que allí jugaven els millors partits, els millors desafíos, totes les finals de les lligues individuals es jugaven en el trinquet del Zurdo de Gandia i això era el millor, el que millor no anava. Jo, per exemple, jugava allí 3 dies a la setmana. 3 dies a la setmana sabia totes les martingales del trinquet. Però sí, hi havia altres que també estan molt bé, com a grans, perquè a mi m'agrada el trinquet gran, com el de la Llosa, com el de Tavernes. Vull dir que hi ha diversos trinquets que m'anaven molt bé, però el de Gandia, que per desgràcia ara ja no està. Va ser difícil retirar-te o el fet de començar a entrenar els futurs campions t'animava? Bé, a veure, retirar-me, jo crec que ja era hora, val? El meu no és molt normal, en el món del raspall, perquè el raspall és molt pesat i, com tu saps, hi ha molt de desgast físic en la modalitat del raspall. La veritat és que jo crec que en 45 anys jo crec que ja ho tenia bé. Ho vaig intentar 2 o 3 voltes, però això és com una droga, això sempre està enganxat. I res, no m'ha sigut molt difícil perquè continuo entrenant per a vosaltres, entrenant a les xiques. La veritat és que estic en aquest món encara i em resulta fàcil deixar-me. A lo millor, si no hubiera sigut entrenador, pues m'hauria costat un poc més, però ara soc feliç amb vosaltres i Com ets ells quan els teus alumnes aprenen a professionals i inclús has jugat en ells? Home, una satisfacció molt gran, no? El fet de xiquets menuts que tinc jo en l'escola, per exemple, d'Alcántara Càrcer, en 5 anyets, que al llarg de la seva carrera puga jo jugar en ells, ara estic l'orgull que és, no? Ja t'he dit, el que deia abans, no és molt normal el que jo he fet, de jugar a massa edat, però la veritat és que jo soc un privilegiat d'haver jugat en els meus alumnes, clar. Què li diries als xiquets que estan començant o volen començar a jugar a pilota? El primer que diguem, com a entrenadors, que s'ho passen bé i que disfruten de la pilota, sobretot que la coneguen, no? Ara que estem en el programa de pilota d'escola, que anem per tot arreu, per tota la cultura valenciana, a la qual ensenyant-los a la pilota, inclús n'hi ha que no ho he vist mai, ensenyem en els vídeos i la didàctica i la veritat és que hi ha molts xiquets que no coneixen la pilota i ara, a base de que nosaltres hem insistit en les escoles, per almenys coneixen la pràctica. I l'objectiu és això, que s'ho passen bé, que la coneguen i si algú s'enganxa, millor.